Em trobo en un poble que es diu Pel, que està a la frontera al nord de Bèlgica, entre Holanda, Alemanya i Bèlgica, i són 6 hores de moto el que he tingut que fer, 6 hores, i he tingut que avançar el viatge, perquè la previsió del temps deia que plouria al llarg de tot el viatge, i així que ho he fet de manera que jo anava davant de la tempesta m'anava seguint, i de fet ara mateix està plovent fora de l'hotel on estic. És curiós com, gràcies a la informació, podem adelantar-nos als problemes i fugir de les tempestes. Jo he arribat sec i no he tingut cap dificultat. Sabeu que la Bíblia és això, precisament? És com aquesta aplicació del mòbil que ens va anunciant on estan els problemes. Per exemple, a Lluc 21, Jesús va anunciar la destrucció de Jerusalem uns 40 anys abans, perquè la gent, quan veiés aquestes coses, fugís i no morís en l'ocupació de Jerusalem. I moltes altres coses que pots trobar a la Bíblia i que et serviran d'ajuda per fugir de tempestes i que no et fiquis en problemes.